de caure un diluvi enorme sobre la terra. A l'arca de Noé encara hi ha lloc per a dos pingüins. De cada espècie en poden anar dos exemplars a bord. Heu de ser l'arca a les 8. Qui arribi massa tard, s'ofegarà. Serem puntuals a l'arca a les 8. Cap pingüí, deixa un altre pingüí enmig de la pluja. Estarem sempre units perquè som molt bons amics enmig de la pluja. I és que mai... On us penseu que sou? Això és una operació de rescat! No em creuer de luxe! La pluja, som els millors amics, els millors amics del món.